Hola, agost! Hola, agost! Hola, agost! Estem a 1 d'agost. I llavors, avui estem a les Azores. Us explico el planning que tindreu en aquest vídeo. Hi haurà diferents viatges. I llavors, com que a YouTube ja hauré penjat el resum de cada viatge, bueno, el resum, el videoblog de cada viatge, aquí tindreu mini-resums. Mini-resums d'aquests blogs. I llavors, si els voleu veure sencer, haureu d'anar a l'altre vídeo. Però igualment tindreu resum d'agost, òbviament, perquè hi ha dies que no estic de viatge. I ja està, això, bàsicament. A més, també marxo d'Erasmus, vull dir, tota la vaina es faran el mes d'agost. Que fort, eh? És un mes superimportant. És un mes superimportant. Passen moltes coses. I uau. Però ja està, ara ens trobem a les plantacions de té verd. Mireu. Oh. Jo que sóc una obsessa del té verd. I ja està, 1 d'agost, en plan, quina emoció. Jo crec que serà un mes xulo, viatgem molt amb la família i acabem el mes començant una etapa nova d'Erasmus. Ja està, vinga, benvinguts a l'agost, ja ens veiem. Adeu! Aquí s'hauria de veure tot. Tornem a ser aquí, tornem a ser a l'aeroport. Estem amb la mama, avui és dia 8 d'agost. Ahir vam tornar... Sembla que ens acostumarem a això, de fer maletes. Sí, fer maletes, tornar-les... Tornar a marxar l'endemà. Exacte, no està gens malament. Gens malament. Ara estem esperant perquè la gent està fent cua i no entenem per què la gent fa cua, sí, total, tenim lloc perquè si ningú fes cua, carinyo, algun moment hauríem d'entrar. Ja. Bueno, és igual. La qüestió, que vam tornar ahir, al migdia, he aprofitat bé, en plan, vaig desfer la maleta, la vaig tornar a fer, vaig quedar, per la tarda i per sopar, i després al matí, ja està, dia a tope. Hem anat a dinar al Green. Hem anat a dinar a l'Honest Greens amb la mama. I ens hem fotut, les patates de moniato estaven boníssimes, i salmó, bueno, jo m'he fet tot el salmó, que bueno, boníssim no, però en plan la amanida estava molt bona, i la mama també s'ha donat una amanida que estava boníssima. Estamos good, estamos bien. Estava boníssima, si no l'has provat. No, però has dit que tu estaves... Has dit que estava boníssima, no? Estava boníssima. I de postre m'ha agafat una galeta, que està tan bona. I ja està, això és tot. Ara anem cap a Menorca. La calidesa de Menorca. Hola, blog d'agost. Estem a Menorca, no hem dit res. Crec que no he dit res des de que vam introduir. Bueno, no sé quan vaig dir alguna cosa, però estem a Menorca. Fa una calor increïble. Estem a la platja de Santo Tomàs, que és una de les nostres preferides. I ja està, o sigui, ens estem passant superbé, estem molt relaxats. I poc més. Havíem anat superbé. Només veníem a dir que estem bé. No, però molt bé. Hem anat a dinar. Gràcies. Hem anat a dinar a Santo Tomàs. A Samarador, estava molt bo. La Niola m'ha fet un entrecot. No li he fet una foto, per tant no us la podré posar. Però he menjat un cheesecake. Bof. Estava tan bo. Per variar. Per variar, estava tan bo. I ja està. Poc més. Ens queden molts pocs dies, perquè aquest any hem vingut pocs dies, la Niola i jo.
L'Aniol comença la pretemporada. Dies, no portem ni la meitat. Bueno, en plan... Tranqui. L'Aniol comença la pretemporada i jo me'n vaig d'Erasmus. Llavors, bueno, això és un altre tema que em té una mica agobiada. Bueno, ara mateix estic més tranquil·la. Però perquè ahir em vaig quedar a casa tot el dia fent coses, amb l'ordinador, fent coses de l'Erasmus, organitzant, mirant correus, tal, perquè estava superestressada. Literalment, avui he somiat, he tingut un malson, de que feia les maletes de manera superagobiant i estressant i que m'estressava molt. No, home, seguim una mica més. Bueno, i això, que és un tema que m'està estressant una mica, però que ja està. Jo crec que... ja està, no sé, ara ja estic més tranquil·la, però no em deixa relaxar-me del tot, tenir el tema aquest de l'Erasmus. Però ja està, chill, estic a Menorca, fa sol, m'estic posant morena, i estic a la platja, estic amb poca roba, que és el que m'agrada a mi, perquè d'aquí pocs dies ja aniré abrigada. Anyways, anem a la platja a posar-nos morenos. La veieu més morena i més guapa? Ariel Martí, Hola, tornem a ser a l'aeroport. Aquest cop és tornant de Menorca. L'Aniol i jo ens han deixat a la porta més llunyana. Ui, hi ha com molta gent. Ens han deixat a la porta més llunyana i hem d'anar a buscar el cotxe. He hagut de trucar jo com una persona adulta, en plan... m'estic explicant supermalament. No, ho estàs dient supermalament. Quan van venir... O sigui, quan vaig anar amb la mama a Menorca, van venir amb el meu cotxe i el vam deixar en una d'aquestes agències que hi ha, que t'agafen el cotxe i te'l guarden en un pàrquing i després te'l tornen el dia que tu tornes. I llavors nosaltres fem això. I llavors, ara, quan hem sortit de l'avió, he hagut de trucar com una persona adulta, en plan... Hola, soy Nona Martí, ¿tenéis mi coche? Ah! Imagina que diuen en plan, no. No, però ens han dit, vale, en 10 minuts tenim el cotxe on el vas deixar. Pista, ens han deixat al Quinto Coño, la porta. I hem de caminar. Sí, que no, tio, Aniol, que hem de caminar molt. I ja està, ens han dit a 10 minuts. 10 minuts, su puta madre. I ja està. Però jo li he dit adéu al pilot. L'Aniol ha dit adéu al pilot i està superorgullós. És el tercer cop que ho diu ja. Segon, bueno, no sé jo. I ja està. Hem tornat de Menorca, s'han acabat les vacances. Vaya vacances. Entre Azores i Menorques. Azores i Menorca no parem. I poc més. Ara jo tinc 4 dies aquí a Mataró per fer maletes, despedir-me de la gent. I me'n vaig a Erasmus. Uau. És fort, és que ho estava pensant a l'avió i dic, uau, és heavy, és fort. Bueno, ja està, anem a buscar el cotxe, a veure si el trobem, i ja està. Hola! Vaig a fer un vídeo per recordar-me d'aquesta sensació, perquè són les cap a les... No és tan tard, són les 11. Tinc son, estic cansada, però no és que no puc dormir. Estic com... no sé, tio, tinc com... Un segon. En plan, estic estressada. Bueno, ara estic millor. Però estan siguent... O sigui, són 4 dies que tinc aquí a Mataró. O sigui, des que vaig tornar de Menorca fins ara que torno a marxar el dilluns, o sigui, vaig tornar el dimecres a la nit i marxo dilluns al matí. I és com... estan siguent dies tan intensos, de tant, en plan, veure la gent. Avui, pel matí, o sigui, he anat a les 7 del matí a caminar, després he quedat pel matí, després he quedat després de dinar, en plan, no tinc el meu temps. I, no sé, en plan, són dies com molt intensos, que m'estan agradant molt, m'està agradant molt, en plan, poder-me despedir de les meves amigues, poder-me despedir de la meva gent, de la gent que m'importa, en plan, m'encanta poder-me despedir, però o sea, I'm stressed. Tinc una maleta, no sé si es veu, però ara ho ensenyaré. Tinc tot el llit dels meus pares ple de roba que me'n vull emportar. No sé si és molt, no sé si és... No sé quan en plan, no sé, demà... És que demà ja és dissabte. I diumenge, en plan, és l'últim dia. Oh my god.
Mireu, tot el llit ple, vale? Tot. Les tovalles que vull utilitzar, o aquelles si no també, i sabates que me'n vull emportar. I ja està. Vaig afegint-li coses. Jo crec que vaig bé. Si puc emportar tot això, de conya. L'altra cosa que m'hi càpiga... O sigui, caber-me la maleta, m'hi cabrà. El que no sé és si... O sigui, ha de pesar 23 quilos la maleta. Passarà 23 quilos? No ho sabem. Clar, si ho poso tot en bosses de pressió, després passarà moltíssim tot. Però bueno, ho anem a intentar. Ho intentarem. Ara estic una miqueta més tranquil·la, perquè ahir, sobretot, si ahir no vaig veure ningú, literalment no vaig veure cap amic, perquè... Bueno, sí és veritat, sí que vaig veure a la nit, però en plan tarda vespre. Però ahir va ser tot de gestions, o sigui, tot de gestions, tot. També vaig anar al Decathlon, que havia de comprar coses, vaig anar, en plan, uau, vaig tatxar moltíssimes coses de la meva llista i estava, o sigui, vaig sentir-me com tan bé, en plan, perquè sabeu quan teniu una llista que s'ha de fer, en plan, coses que s'han de fer, però no les estàs fent i llavors, en plan, per exemple, jo tenia coses a fer, però per exemple estava quedant amb la gent o no sé què, i és com tinc el rum aquest al cap de que he de fer aquestes coses, però no les estic fent. Llavors ahir vaig tatxar moltíssimes coses i em vaig sentir superbé. I ja està. M'estic sentint com una mica sola davant d'aquest llit tan gran, ple de roba, que m'ha d'estar cobrint, en plan, que m'haurà d'estar com... que haurà d'estar amb mi durant 4 mesos. Però estic emocionada. Serà guai. Espero, vaja. Però jo crec que m'ho passaré bé. En plan, em fa una mica de por, però perquè vaig sola. I em fa por, en plan, l'avió sola, haver de facturar la maleta que no tinc facturada sola. Tot això, en plan, em fa una mica de por, òbviament. Haver de gestionar les coses sola, tipus, ordre a l'Ikea perquè no tinc matalàs i tal. Totes aquestes coses les hauré de gestionar sola i em fa una mica de por. I mandra, també us dic. Però no sé, me n'estic sortint i espero que m'ho posin en el currículum en plan Nora Martí ha superat un Erasmus. Ha superat les gestions de l'Erasmus. Ha superat les gestions de la seva puta vida. Això ho puc dir a YouTube? Bueno, sap greu. Però bueno, ja està, en plan, I'm good. Estic nerviosa, estic pensativa, estic sensible, estic emocionada, tinc por, en plan... Ho sento tot aquests dies. I ja està. Ara mateix estic tirada al terra de l'habitació. Fent-me una mascareta per estar ben guapa. Bon dia, mi gente del YouTube. Bon dia! Estem aquí anant a tirant-nos d'un pont. 2 hores de viatge perquè, òbviament, ho he agafat lluny. Com li agrada. Sí. I anem a tirar-nos d'un pont. 2 hores d'anada, 1 horeta allà i 2 hores de tornada. Però espera, anem a explicar una miqueta millor. Vale, sí. Som 2 que ens tirem de la mateixa corda. No, en plan, Sí, li no? vaig regalar pel cumple a l'Aniol clar. tirar-nos d'un pont, els 2 junts. Òbviament, no, una cosa, estàs gravant de molt lluny, no tal? Els 2 junts, perquè òbviament si li regalava per separat, en plan, jo no m'anava a tirar. Tu mira endavant. No m'anava a tirar ni de broma, vale. No m'anava a tirar ni de broma, en plan, jo sola, perquè em fa por. I llavors ens tirem els 2 junts. I ja està, ho fem abans de marxar d'Erasmus, abans que comenci la temporada teva forta a waterpolo. Sí, així que tot se'n pot anar a la merda. Tot se'n pot anar a la merda en un moment. Esperem que no. Hola, és l'últim dia. És l'últim dia abans de marxar d'Erasmus. Estic una mica emocionada. En plan, estic emocionada, no estic també nerviosa, però estic emocionada, en plan... Estic una mica emocionada, s'ha de dir. En plan, oh my god. Me'n vaig, a casa. Que són 4 mesos, no és tant. Però que fort. Avui tota la tarda l'he utilitzat com per self-care. M'he dutxat el cabell tranquil·la. Ara m'he dutxat el cos tranquil·la, m'he usat la meva crema, m'he usat les meves cremes.
Aquí tinc les maletes que m'emporto. Aquesta és com la que havia de facturar. Llavors no sabia si emportar-me com una petita o una gran i la petita era com massa justa. La petita era massa justa, que és aquella. Era massa justa i potser m'hi cabien les coses, però he dit-lo. Prefereixo una sobrada i ja està, tu. Em sobra... llavors m'ho poso en aquesta, que aquesta ho facturaré allà demà perquè no l'he pogut afegir en plan, com si diguéssim a l'avió, o sigui, a la facturació. No l'he És igual, a la reserva no l'he pogut afegir i ja està. L'hauré de facturar demà al matí, però bueno, no passa res. I ja està. Així em sobra l'espai, em queda res. Alguna cosa potser com de espai de dents, tal, que això ho posaré demà al matí. I ja estic. I aquelles dues maletes les facturo i aquí tinc la motxilla que m'emportaré a la mà. Bueno, a la mà, en plan, a l'esquena. Amb res. No posaré molta cosa, la veritat. Posaré com les coses més importants per mi, per si aquestes maletes me les perden i ja està. Me'n vaig d'Erasmus, demà. Well. Estic a la meva habitació de Suècia. No sé si se'm sent bé perquè hi ha molt d'eco, perquè no hi ha res en aquesta habitació. Demà al matí faré un haul bé, però ara mateix estic en el meu llit. Encara sort que tinc un matalàs, perquè no venia matalàs, l'he hagut d'anar a buscar, i ara mateix no tinc ni coixí ni edredon. Estic, literalment, m'he posat malles, que són les de la Berta, m'he posat malles amb pelito per dins, per dormir, mitjons tèrmics, una samarreta tèrmica i un jersei. I llavors dormo amb aquest coixí. Hòstia, que incòmode. Bueno, dormo d'alguna manera. D'alguna manera dormiré. I ja està, dormiré. Avui dormiré així. Llavors, demà ja aniré líquia i tot això. Primer dia, en plan, dia com de viatge. Dia de viatge ha sigut... És que hi ha hagut com moltes emocions. Tipo, he tingut por, he tingut una estat nerviosa, he tingut com ansietat de no vull parlar amb ningú, bueno, no vull parlar amb ningú, no, però veus a tothom que té com els seus grups, veus a tothom com que, no sé, suecs. Sabeu què m'ha passat? Vale, perquè he agafat 2 vols. He agafat el de fins a Estocolmo, allà he fet una escala de com 3 hores i mitja i allà després he agafat el vol a Umea. Llavors el vol a Umea, que és com 45 minuts, i al final quasi tots són estudiants. I llavors és com, vale, aquesta gent és la meva companya, hauria de fer amics. I tampoc em volia posar aquesta pressió a sobre. Però al costat de l'avió se m'ha posat una noia al costat i dic, she's a girl, és una noia, en plan, segur que és una girly girl. Aleshores ens farem superamigues i serem inseparables ja de per vida. Era una sueca. M'ha mirat amb una cara borde que m'he quedat... O sigui, que l'he dit com... Thank you. Perquè l'he deixat passar i jo l'he dit jo thank you. I m'ha mirat amb una cara que dic, no et penso preguntar res més. Suecs són uns bordes. I també hi ha molts alemanys. Que pesats. A més, els alemanys també són molt secs. Total, que m'estava agobiant jo perquè els alemanys parlaven molt alemany, tots, i aquests tots són alemanys, llavors és com no estaven entenent res, tampoc, en plan, ningú em donava la bona vibra. Llavors hi ha hagut un noi super simpàtic, en plan, no sé, he vist com la cara simpàtica, a més anava amb els pares l'han deixat allà, s'han anat al seu hotel i han dit com, bueno, t'ho deixem aquí i vas fent lo teu. I llavors he dit, aquest noi em dona bona vibra. I s'ha segut al meu costat. I li he dit, hi, i fa, hi, i li dic, where are you from? I fa, Portugal. I dic, bitch, I'm from Spain. I llavors hem estat bonding, hem estat xerrant i ens hem fet inseparables. Bueno, inseparables. En el que ha quedat de tarda. En plan, no sé, crec, en plan, ens hem fet amics, ens hem donat el número i tot, en plan, que guai, perquè bàsicament estem sols. I llavors diem, bueno, doncs estem sols junts, tal, parlem en anglès, molt simpàtic. He tingut una liada amb les claus, després amb el matalàs, s'ha posat a ploure, no tinc paraigües, m'he mullat tota. Ha sigut un show, la veritat. Però bueno, ja està. El Tomàs, perquè es diu Tomàs, aquest noi, m'ha ajudat a portar el matalàs que m'han vengut, en plan, el matalàs l'he posat fins aquí, que és aquest,
que és bastant còmoda, però clar, em falta tot l'altre. I ara que he arribat a l'habitació, en plan, he arribat tard, en plan, he arribat com a les 9, potser a l'habitació, com, de veritat, per quedar-me. I, també hi havia, o sigui, hi ha la cuina compartida, és com un pis, o sigui, compartim una cuina 8 persones. 8 persones compartim la cuina. I m'han donat com un armari i mitja nevera. Però és que igualment, en plan, em fa com cosa cuinar allà, saps allò? Em fa cosa utilitzar les paelles, em fa cosa, en plan, per exemple, vale, però pollastre, saps tu que jo em poso a cuinar allà, pollastre, que asco, no? No sé, això ho hauré de treballar, perquè no puc estar 4 mesos així. Alimentant-me de lo més bàsic. No, saps? Vull una mica d'elaboració. Bueno, ja està, aquí he arribat a l'habitació i no hi ha res. No hi ha res. En plan, això és l'habitació, la meva. I llavors allà hi ha l'armari que no hi ha ni percheros, no hi ha res. Clar, tampoc no puc posar la roba, saps? Llavors hi ha el lavabo que no hi ha ni cortina a la dutxa. I l'habitació no va a la calefacció. Fa fred. I ja està. Però estic aquí i a partir de demà ja aniré a l'Ikea i tot això i crearé la meva habitació. És fort, eh? És fort, és fort. Hola, ho sé que us està estranyant moltíssim que estigui a Suècia amb aquest sol i amb aquesta temperatura. Us juro que avui ha fet un dia increïble. En plan, tots anàvem tirant, tots ens estàvem morint de calor. O sigui, que guai, que guai. Bueno, hola, vinc a fer aquest vídeo per finalitzar el mes d'agost, perquè, uau, sembla que hagi passat... O sigui, estem a agost, encara. Que fort, no porto aquí ni una setmana. Ho trobo tan fort, perquè sento que porto aquí ja bastants dies, en plan, molt de temps. La gent que coneixo és comú. Tinc un grup d'amigues i és... Ai, clar, és que no he parlat. Vale, tinc un grup d'amigues i som supermones, coincidim amb com moltes coses, amb com volem veure l'Erasmus, tal. Literalment ens hem fet una llista, en plan, de coses que volem fer, en plan, una bucket list de coses que volem fer al nostre Erasmus. I, buah, en plan, m'emociona tot el bé que m'ho puc passar, en plan, tot el que podem fer juntes i tot el que ens espera juntes. I tinc moltes ganes de viure-ho. I què més? Això, que en plan, em sorprèn tant que literalment no fa ni una setmana que conec aquestes persones. És molt heavy, a la meva ment és molt heavy. I a més, tipus, a l'agost, editant el blog, he vist que hi ha com... Jolín. Primer vaig tenir amb les Açores. Després vaig anar a Menorca. Després estar a Mataró ja, com 4 dies, fent en plan maletes i tal. Per mi ja va ser com un altre mes, saps? Uau. I després aquí, en plan, uau. Quina vida, estic superagraïda, la veritat, de tot el que estic vivint i com ho estic vivint i tal, i estic supercontenta. I ja està, en plan, és això, que tinc moltes ganes, en plan, tio, estem a 31 d'agost, per mi ja estem a octubre, sabeu? Però em fa molta il·lusió els pròxims vídeos, els pròxims vlogs, tot el que pot tenir. Doncs ja està, ja ens veurem. Gràcies, agost, per tot el bé que m'has tractat. Ara mateix estic en un punt... Suposo que és també perquè hi ha com moltes emocions i moltes coses, Si són els primers dies, tothom fa moltes coses i has de fer... No és obligatori, però en plan... Els primers dies sempre has d'anar tot perquè et coneguin i tal, i després ja pots dir en plan, no, vale, aquí no vinc jo, saps? Vale, avui em quedo a casa. Però els primers dies és com mig obligatori fer-ho tot. Bueno, així també coneixes a la gent. Però ja està, això, en plan, entraré a la meva rutina, que també tinc ganes d'entrar a una rutina. Bueno, no rutina, però m'agradaria algun dia dormir unes quantes hores. I ja està, estic molt contenta.
i molt orgullosa de que hagi fet això. En plan, d'estar aquí i d'haver-ho aconseguit, tio. Ué! Bueno, ja està. Ja paro. Fins aquí el meu videoblog d'agost. Crec que aquest mes el recap durarà bastant. En plan, seran bastants minuts, però espero que no us importi. En plan, m'encantarà veure aquest vídeo al final d'any. I ja està, jolín, nona, quina emoció, en plan, que guai, estic superagraïda per aquest mes, per tot el procés mental i tot. I, uau, estic superagraïda. I ja està, això és tot. Un petó i ens veiem al setembre. Adeu.